Per entendre millor la repetició espaiada, primer hem de parlar sobre la memòria a llarg termini. Aquesta memòria ens permet retenir coneixements, experiències i habilitats durant períodes prolongats. Ens permet recordar com anar en bicicleta o com conduir un cotxe. En posar en pràctica aquests coneixements, el que fem és enfortir aquestes connexions neuronals. És com quan cuidem una planta, oi? Si la reguem i cuidem regularment, creixerà forta i sana, però si l'oblidem, possiblement no sobreviurà. Exacte, no com a mi, que no me duren les plantes. Ho corroboro. No volem que els nostres alumnes només memoritzin per a una prova, sinó realment que interioritzin la informació, la comprenguin i després la sàpiguen utilitzar. Així és. Per què? Perquè si només la memoritzen, entren en el que s'anomena educació bulímica. És a dir, jo t'omplo de continguts, tu me'ls memoritzes i me'ls vomites a la prova i després te n'oblides. Per tant, al cap d'uns dies gairebé no quedarà res de record de tot el que han estudiat.